Bona tarda, nens i nenes. Tornem a ser aquí amb els contes confinats. Avui expliquem el conte número 15 ja, sí. I avui explicarem les veritats d'en Pinotxo, que és un conte que ens va il·lustrar la gran Marta Casals. I ara em direu, però les veritats d'en Pinotxo, si en Pinotxo no en sabia dir de veritats. En Pinotxo era un mentider. I és veritat, en Pinotxo era un mentider. Deia moltes mentides i sempre li creixia el nas quan deia mentides. Però al final, després de viure moltes aventures i desventures, va aprendre que era molt important a dir la veritat. Això, i que tenia un amic seu, el grill Pepet, que sempre li anava recordant. I recorda't, Pinotxo, que si no vols tenir problemes, sempre, sempre, sempre has de dir la veritat. En Pinotxo, gràcies a aquell amic seu i a aquelles aventures que havia viscut, ho tenia molt present i sempre, sempre, sempre intentava dir la veritat. Un dia el Pinotxo, quan estava confinat amb el seu pare, en Geppetto li va ensenyar l'última titella que havia fet. Li va dir, mira Pinotxo, t'agrada? És l'última titella que he fet. L'acabo d'acabar ara, després de setmanes i setmanes de feina. Què et sembla? I Pinotxo es va mirar la titella. Haig de dir la veritat, que sí? A mi m'han ensenyat que haig de dir la veritat. Doncs, pare, trobo que aquesta titella és lletjíssima, lletjíssima, lletjíssima. És que trobo que és la pitjor que has fet. Mira, té un ull tort. A més, té la boca molt rara i està molt mal pintat. I en aquell moment, després de dir això en el Geppetto, va passar una cosa molt estranya. Oh! Va passar que li va tornar a créixer el nas en en Pinotxo, com si hagués dit una mentida, però no n'havia dit cap, no ho va entendre gaire. Al cap d'uns dies, en Pinotxo va sortir al forn a comprar el pa, com podia fer de tant en tant, i mentre estava a la cua, a un metre de distància, es va trobar una amiga seva, que li va dir, ai, Pinotxo, Pinotxo, mira, saps què? Com que estava una mica avorrida, confinada tot el dia a casa, mira què m'he fet! M'he fet un pentinat super xatxi piruli. Mira, què et sembla? Què t'agrada? I en Pinotxo es va mirar bé aquella amiga seva com li agradava aquell pentinat. Haig de dir la veritat, no? Sí, val. Doncs si dic la veritat et queda fatalíssim, fatalíssim, fatalíssim. Perdona, però és que sembla que t'ho hagi fet el teu germà petit. I en aquell moment va tornar a passar aquella cosa tan estranya. Pinotxo no s'ho podia creure. Es va tocar el nas i el tornava a tenir més llarg. Havia tornat a créixer. I no ho entenia perquè no estava dient mentides si ell només deia la veritat. Al cap d'unes setmanes, amb una classe d'aquestes que feien online, perquè clar, tota la classe estaven sense poder anar a l'escola, anava a la classe dels pangolins amb Pinotxo i estaven fent una classe per Skype de música que el dia tocava aprendre una cançó nova. En Pinotxo es va connectar i va escoltar que el professor de música els deia que havien d'aprendre la cançó del Sol Solet. Molt bé, nens i nenes. I la cançó fa així. Tothom atent. Sol Solet, vine a veure, vine a veure. Sol Solet, vine a veure, quin fet. Molt bé, l'heu sentit bé? Pinotxo. Però fer una cosa, se'm sent, sí? Que has desafinat molt, molt. És que em feia mal l'orella, gairebé que m'he hagut de treure els auriculars. Has desafinat i la lletra, a més, no te la saps gairebé, En aquell moment va tornar a passar aquella cosa estranya que últimament estava passant. Però, mare meva, però si cada cop és més llarga aquest nas, però si... Mare meva, si quasi no hi quepo ara aquí amb aquest nas, hauré de vigilar i tot per on vaig, és que... Ai, un moment, és que m'estic... Ai, ai, ai! Ai. Veieu bé? Sí? Hola, perdoneu, és que mira, en Pinotxo se li va fer un nas tan i tan llarg que es va trencar, es va carregar la pantalla de l'ordinador. I és que aquella vegada li havia crescut llarg, llarg, llarg com el pal d'una escombra. I sabeu què va passar? Que tots els seus companys ho van veure per la pantalla. I li van començar a dir, hola, Pinotxo, si tens un nas llarg com una escombra, Pinotxo, nas d'escombra, Pinotxo, nas d'escombra. I se'n van començar a riure. I el Pinotxo
molt avergonyit de seguida. Va aixecar cap a la seva habitació i es va posar a plorar, supertrist. I aleshores, aquell amic seu, el grill Pepet, va anar cap allà per consolar-lo una mica i li va dir: a veure, Pinotxo, però què és el que està passant? I en Pinotxo li va dir que estava molt disgustat perquè li estava creixent el nas, no entenia per què, i que els nens li deien pal d'escombra perquè tenia el nas tan llarg. I aleshores el Pinotxo va dir: ja està, el que passa és que no dic prou la veritat. Oh, doncs ara en diré més de veritats. Ara sortiré al balcó i en diré a tort i a dret. Vinga, a veure. Vostè, això que passeja no és un gos, eh? És una salsitxa, que a mi no m'enganya. A veure si la Guàrdia Urbana el deté, eh? No! Vostè porta uns pantalons lletjíssims. Millor que es quedi confinat a casa seva, eh? Que estarà més guapo un pijama. Encara més? Vosaltres, els havíem del cuento, ja està bé. És que no sabeu altres contes que no siguin els desexplicats? Sempre igual, eh? Encara més, no ho entenc. I se'n va anar una altra vegada molt disgustat, sense saber què fer, a la seva habitació. I el grill Pepet li va fer una petita reflexió. Però a veure, a tu, els teus companys, què et deien? Que tenies el nas com una què? Com una escombra, li deia en Pinotxo. I és mentida que tens el nas com una escombra o és veritat? Oh, és veritat que el tinc com una escombra. Ah, no t'estan dient una mentida, t'estan dient una veritat, però no t'agrada que et diguin aquesta veritat. Pinotxo va començar a pensar que potser entenia el que li deia el grill Pepet. Potser era igual d'important dir les veritats com saber-les dir bé. Al cap d'uns dies, en Pinotxo, encara amb aquell nas tan llarg, se'n va anar a la pastisseria del costat de casa, que també estava oberta, per sort, que en Pinotxo li agrada molt els dolços. I justament aquell dia, el pastisser havia preparat una crema nova i li va oferir en Pinotxo. Pinotxo, que vols provar una mica? Mira, és que ara com que estic confinat a l'obrador de la meva pastisseria, doncs em dedico a fer receptes noves. Prova, prova, a veure què et sembla. La culleradeta. I en Pinotxo va provar. Voleu provar? No, millor no proveu. Sembla que sigui, no sé, pinso de canari florit. A veure, però senyor pastisser, això que m'ha donat vostè és... A veure, un moment, me n'haig de recordar. A mi no m'agrada que em diguessin pal d'escombra, encara que fos veritat, eh? Doncs, a veure, senyor pastisser, jo crec que el seu pastís no està malament, però crec que es podria millorar, no sé, si fos menys dolç, o potser en lloc de canela hi posaria una altra espècie que no fos tan forta, perquè no m'ha acabat d'agradar això. I el pastisser li va estar molt agraït que li donés aquell consell al Pinotxo, i li va agradar molt que li digués tan ben dit. Tant li va agradar que va contractar el Pinotxo a la seva pastisseria. I és des d'aquell dia que en Pinotxo treballa a la pastisseria. I és des d'aquell dia que, a més, va passar una cosa molt estranya i molt bona. Que el nas del Pinotxo va tornar al seu tamany normal i mai més va créixer. No va créixer perquè el Pinotxo va aprendre a dir bé les veritats. I, conte contat, aquest conte confinat ja s'ha acabat.